Aquest diumenge és la nit electoral a TV3, però els candidats no són els únics que porten mesos preparant-se. A l'equip d'informatius hi ha una persona per qui aquesta nit és la més important de l'any. Ell és el Mozart de la infografia, l'Stanley Kubrick dels formatgets de colors. És en Josep Maria, el grafista de la nit electoral. Aquest grafisme no té vida. No emociona! Què vol dir? Qui ha guanyat l'alcaldia de Torelló? Qui ha guanyat l'alcaldia de Torelló? Avui, al Sense Ficció, la nit dels formatgets. En Josep Maria és l'autor de les infografies que expliquen els resultats electorals. Mapes voladors, hemicicles virtuals, res no escapa a la seva màgia tridimensional. Al meu contracte hi posa grafista, però jo em considero un narrador de recomptes. La gent em pregunta, Josep Maria, d'on treus les idees per fer els teus grafismes electorals? I jo els hi responc, no ho sé. D'on va treure Déu les seves idees per crear el sol? El Josep Maria és un visionari. Recordes aquell grafisme del camió? Allò? Sí, sí, ho va fer ell. Oh, we all live in a yellow submarine. Allò va ser un canvi de paradigma. Mai he vist res semblant a aquell camió. I sóc el puto Spielberg. Bé, una cosa que molta gent no sap és que... Puc dir-ho? Sí. És que el Ramon Pellicer, en veritat, no existeix. No, no, el fa el Josep Maria per grafisme. És al·lucinant, que sí? Els partits encaren ja la recta final de la campanya electoral centrant els seus esforços a aconseguir el vot dels indecisos i també fent crides cap al vot útil. Sí, Ramon, efectivament. I ara començarà el ball de pactes. Però l'audàcia creadora d'en Josep Maria de vegades espanta els seus propis companys. Us porto un nou concepte per a les nits electorals. Canviar els formatgets per embotit. Què? Veiem com va el recompte de la ciutat de Lleida. Pam! Una mortadela amb els resultats. Ja, però vols dir que la gent ho entendrà? Que si ho entendrà? Porto 4 anys treballant en aquest especial! 4! No en teniu ni idea, ni idea d'actualitzar els cons! Res! Que... No teniu ni idea! Josep Maria? Ja sé com fer-ho, Toni. Sona el Rèquiem de Mozart. Veiem l'Anseris de la ciutat de Catalunya. Llavors, la càmera baixa del cel i entra a TV3. Per la porta? No! No! Pel cub. No, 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 no sabrem fer-ho. Sí, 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 en sabem. Som els informatius de TV3. Llavors, tot esclata en flames. Veiem les cares dels candidats volant i apareix un drac. A poc a poc, mestre. Apunta! Llavors apareixes tu, cavalcant sobre una papereta gegant. I al final apareix amb lletres d'or el rètol de eleccions municipals 28M. Això serà la teva obra mestra, Josep Maria. Josep Maria? Nit electoral. Josep Maria!